nostre entorn. No m'agrada parlar de nostres i vostres, però és definitori. És a dir, arriben a un entorn diferent, diguem-ho així, amb unes expectatives concretes d'assolir un benestar respecte al seu país d'origen. Quan arriben aquí, en certa manera, almenys amb el treball que hem fet a Ripoll, el treball de camp, entrevistant-nos amb moltes persones, les persones que han iniciat aquest procés migratori, en certa manera, arriben a un estatus de resolució, d'assoliment d'aquestes expectatives. Quan aquestes persones tenen fills i filles, aquests fills i filles neixen aquí. I per tant, la idea del benestar inicial del seu país, que és el motor potser d'inici d'aquest procés migratori, ja no el tenen a la ment, com tenien els seus pares quan van iniciar. És a dir, que les seves expectatives, quan han estat educats en un entorn en què parla de la igualtat, de que tots som membres de ple dret, de que és una societat igualitària, etc., quan van creixent i van prenent consciència d'on els situa la societat, entra una mica en crisi perquè s'autodefineixen a vegades com a persones de segona, com a ciutadanies de segona o com a ciutadans no membres de ple dret de la nostra societat pretesament igualitària. I per tant aquí aquest segon principi també entra una mica en disfunció. Llavors, un altre tema a tenir present aquí, justament lligat amb aquesta migració d'inici, és la responsabilitat o la corresponsabilitat dels propis familiars d'explicar aquest procés migratori als seus fills i filles, no? De que tinguin present quin era l'inici dels seus pares, quina era la idea que tenien o quin era l'entorn en el qual vivien en els seus països d'origen i què s'han trobat aquí. Perquè ens trobem moltes vegades que les persones... hi ha una victimització de les... Sí. En principi, què ens acabem trobant? Que els joves d'aquí se senten victimitzats per aquestes disfuncions que anem dient i comencen a idealitzar els països d'origen, pensant que el que hi ha és molt millor i invisibilitzen el maltracte d'aquí, és vivir com un maltracte, i en canvi pensen que tot en el seu país d'origen és molt millor. I això fa... interfereix directament amb el funcionament d'inclusió o... Nosaltres no ens ha de parlar d'integració, no? És a dir, identitària, amb la seva construcció identitària. Correcte. El tercer principi que entra en disfunció seria el de la jerarquia. Jerarquia, antiguitat i edat. Aquí ens trobem amb progenitors que dominen molt menys l'entorn en el qual viuen que els seus fills i filles. El domini lingüístic d'aquests nois i noies els fa que entrin en un rol jeràrquic que no els hi tocaria per edat. Adquireixen unes funcions de parentalitat que els hi tocarien als seus pares i mares. Quantes vegades des de serveis públics no hem utilitzat nois i noies que facin de traductors en entorns ginecològics, per exemple, en entorns educatius, en entorns de serveis socials, etc. etc. Aquest domini més ampli, no només lingüístic, sinó també cultural i també tecnològic, fa que aquests nois i noies adquireixin uns rols de parentalitat que els hi tocaria exercir als seus pares. Hi ha un buit intel·lectual en la disfunció d'aquest principi que fa que aquests nois i noies, relacionat també amb el tema de l'absència i la presència dels progenitors, busquin referents intel·lectuals, busquin referents en els quals identificar-se. I aquí, en aquest cas, l'imam, una altra vegada, Abdelbaki Asati, va saber ocupar aquest rol de referència positiva davant la cerca d'un sentit de transcendència de la vida, un sentit de mirall, de social mirroring, que aquests nois buscaven i que no trobaven en el si de la seva pròpia família. Aquí també és important, no sé si en aquest bloc, però en aquesta línia, quan parlàvem abans de com se senten victimitzades les famílies a vegades. No? Quan tu parles directament amb els adults de la família, no són tan conscients, no verbalitzen d'aquesta manera la victimització perquè ells entenen que hi ha hagut un procés de millora i en aquest sentit es conformen. No? Però sí que és veritat que els fills sí que se senten agreujats per aquesta victimització que pateixen els pares. I això fa que siguin molt conscients quan entren en aquest principi de jerarquia, nosaltres diem, perquè quan estan molt en contacte amb el món adult sent nens, es visibilitza molt més determinats aspectes que d'una altra manera millor tindrien ni perquè ser conscients fins que no fossin una mica més grans. Clar, aquest joc fa que també interpel·li directament amb els joves i no puguin gestionar adequadament aquesta informació o aquesta realitat, que és la realitat que realment es produeix.
Entrem en el bloc vermell, que serien les competències o els factors de context intrínsecs en els quals la persona té més marge de maniobra per canviar, que no pas en els verds, que eren els extrínsecs. Les competències personals, evidentment, qualsevol persona davant de, o sigui una persona A, una persona B, davant d'una mateixa decisió, segons les seves competències personals, actituds, aptituds i habilitats, pot actuar, pot decidir d'actuar d'una manera o d'una altra, que el faci tirar per una via concreta o per una altra. La construcció identitària, totalment central i neuràlgica, no? Com es construeixen aquests joves i joves, no? El que comentàvem, és a dir, en els sis de famílies que pateixen síndromes de rellotge aturat, no? Que els seus pares tenen un anclatge en el país d'origen i que ells, en canvi, tenen un domini molt més alt de la situació de context, com em defineixo, no? Per què constantment els estem demanant que es defineixin? Que és una altra pregunta que seria interessant de fer-nos, no? A mi, personalment, la gent no m'acostuma a demanar, va, Núria, la teva identitat quina és, no? No m'acostumo a trobar amb aquesta tessitura. En canvi, moltes persones marroquines constantment els estem demanant per què tu ets català, o ets marroquí, o ets musulmà, com et defineixes? No? És un procés que constantment els estem posant sobre les seves espatlles i que els obliga a definir-se identitàriament, quan és un procés molt normalitzat en l'adolescència, és a dir, és el moment clau de construcció identitària, però es pot fer d'una manera més o menys conscient, més o menys forçada, més o menys pressionada. Fins i tot, jo diria, en algun cas és pitjor. Hem tingut algun cas que ens explicava que ell se sentia totalment català i que va deixar d'adoptar i de sentir-se tan català quan els altres li visibilitzaven que ell no era català, perquè era com, tu no pots ser català i musulmà. O quan els hi demanaven directament, però tu d'on ets? No, si jo sóc d'aquí. Però tu d'on ets? Clar, perquè a mi a nivell racial tenia unes característiques que ells ho identificaven com del territori. Però si ja he nascut aquí és de Ripoll, no? És català. Bueno, no. Representa que t'has d'identificar amb el teu país d'origen, el país d'origen dels pares. I ells entren molt en aquesta dualitat. Nosaltres aquí ens agrada parlar de la identitat líquida. No? Zygmunt Bauman parla molt de la modernitat líquida. Nosaltres ens agradaria pensar que podem tendir com a societat a tenir una identitat líquida, també que les persones es puguin autodefinir com se senten, no necessàriament com nosaltres pensem que són. No? És a dir, no cal que sempre actuem de mirall de com han de ser les persones definides, sinó que la pròpia persona es pugui sentir còmoda per definir-se com a catalana si s'hi sent. L'altra cosa és, quan jo tinc una persona al davant amb uns trets marcadament d'un altre país, això m'interpel·la a mi com a catalana? No? És a dir, preguntem-nos constantment quines incomoditats en genera, no? Que una persona es vulgui definir d'una manera que en el meu esquema mental potser trenca tòpics. Sempre les relacions entre unes persones, entre una societat, interpel·len la persona que tens al davant, però també et remouen coses de tu, de la teva motxilla personal, no? És a dir, les experiències que he viscut, les sensacions que he tingut, els pensaments que he viscut i els aprenentatges que he fet em fan reaccionar d'una manera o d'una altra davant d'una realitat concreta. I sempre, davant d'una actuació, davant d'un comportament, hi ha molta part d'aquesta motxilla emocional. La construcció identitària, doncs, com dèiem, hi ha una construcció identitària personal i individual que va cap endins de l'ésser humà, diguem, un sentit de transcendència, una recerca de qui sóc jo i què faig en aquest món, però també hi ha uns rols múltiples que ens ajuden a confegir una identitat social, no? És a dir, formem part de diferents clans o de diferents grups, la catalanitat, la marroquinitat, el fet religiós, l'orientació sexual, vull dir, hi ha moltes múltiples pertinences que ens defineixen com a persona, és a dir, jo no sóc única i puc anar tinguent capes com una ceba segons les identitats que em vaig posant en cada moment, no? Puc ser mare, puc ser dona, puc ser múltiples identitats. I cadascuna d'aquestes identitats, entraríem al segon grup, m'identifiquen, em posen dins una tessitura d'uns codis de comportament. No? Ahir un company deia, si jo m'identifico amb una persona heavy, doncs se suposa que he d'anar vestida de negre, he de beure cervesa i he d'anar fent que sí amb el cap. Bueno, doncs és una identitat i és un comportament, un codi cultural que s'associa amb un grup concret. Aquí, altra volta, ens trobem amb les identificacions físiques o les identificacions virtuals. En el nostre món, m'agrada anar-ho repetint perquè ho anem interioritzant, totes dues hi són presents, és a dir, com a persona doncs, potser jove que sóc usuària habitual i assídua de videojocs, els meus codis de comportament seran compartits amb les altres persones que formen part d'aquest grup.
no? I potser seran desconeguts per altres persones que no tinguin res a veure amb aquest clan, amb aquest grup, amb aquesta identitat. I llavors un altre tema molt important és la pressió del grup. En el cas de Ripoll en concret, formar part d'un grup, en aquest cas el grup de terroristes, les pressions del grup hi van tenir molt a veure. No? Nosaltres creiem que hi van haver com una persona que va estirar amb un grupet i aquest grupet va anar estirant a les altres persones. Potser algunes de les persones estirades en últim moment, per entendre'ns, no haguessin participat mai d'un atemptat terrorista, a no ser que hi hagués hagut aquesta pressió de grup i aquests vincles amb les altres persones que formaven part del grup. Nosaltres que pensem que és molt important el vincle en aquest cas, no? Com el vincle va tenir un joc en aquesta cèl·lula, és a dir, és molt més fàcil entrar quan tu tens un link a la persona que quan no existeix aquest vincle. És a dir, la gent radicalitzador, en aquest cas, quan en un primer moment van ser els germans més grans, en la majoria dels casos, això va fer que els germans petits entressin molt més fàcilment en determinats discursos, donat que el germà gran ja hi havia un tema de relacions, de vincle, d'autoritat, eren figures de referència, i això ja hi tenia una part molt més treballada que millor en aquest primer moment l'imam quan va intentar entrar amb el primer dels joves. No? I aquí també entra molt el paper de l'imam, no? És a dir, com l'imam va saber crear aquesta cohesió de grup enfront dels altres, no? Va crear un grup endogàmic enfront d'un exogrup que seria tota la resta, és a dir, com va saber exagerar les similituds entre aquest grup d'iguals, entre aquest grup de nois i magnificar també les diferències amb el grup occidental, no? És a dir, els dolents són occident, vosaltres sou els bons, vosaltres teniu un sentit, heu de ser herois, heu de lluitar per l'opressió que la nostra comunitat està patint, no? I com identifica com va confegint aquesta pressió de grup, aquesta identitat grupal que els fa forts i els empodera com a grup. Aquesta identitat grupal els hi fa construir la seva realitat, interpretar la realitat d'una determinada manera, i això fa que situacions que nosaltres visquéssim d'una manera totalment objectiva o positiva, per exemple, que a un dels joves els hi fes una proposta de milloria de feina, ells la poden visibilitzar des d'una manera negativa. És a dir, la interpretació de la realitat en el seu dia a dia s'anava alineant amb el discurs de hi ha un cert maltracte, això heu de canviar-ho, i era molt més fàcil entrar en tota la dialèctica del grup. Sí, sí. Amb el tema dels sous, per exemple, hi havia algun dels perfils que tenia sous bastant dignes, per no dir bons sous, fins i tot això es pot arribar a tergiversar per part d'un imam, no? O d'una persona prou hàbil com per girar una mica el pensament, amb una explotació per part d'Occident, us estan encorsetant amb uns sous, us compren la voluntat, etc, etc. No? És a dir, un perfil manipulador et pot exagerar aquest sentiment de pertinença dintre d'un grup i els vincles existents que eren reals i en aquest cas eren fins i tot familiars, no? Perquè eren grups de germans, acaben de fer el lligam, el teixit fort, no? Perquè realment no pugui sortir ningú d'aquest grup. La gestió emocional. Està clar que les emocions són la base de qualsevol de les nostres decisions, de qualsevol de les nostres actuacions. No hi ha res que decidim que no passi una emoció i que interfereixi en la nostra decisió. Creiem fermament que no hem tingut prou present el treball de les emocions en tots els nostres serveis. És a dir, les companyes explicaven, no? Quan tens una persona a presó, què passa quan aquesta persona s'ha de reinserir a la societat. A vegades senten que la presó, els quatre murs de la presó, són casa seva. No? Quina emoció juga en que una persona s'identifiqui amb una presó com a casa seva? No? Què el mou a pensar això? Nosaltres en aquest cas, quan, i ens ho vam posar molt en dubte això, no? És el tema de la integració, dèiem, però si estan integrats, jo poso entre cometes, la prova integrat, ja. Estan integrats, per què? Perquè feien el que nosaltres pensàvem que havien de fer, i sempre diem el mateix, algú els hi va demanar a ells com se sentien? Perquè està clar que hi havia alguna cosa que no acabava a l'hora, no? És a dir, ningú va apropar-se a ells i dir-los com us esteu sentint, que com van les coses, és a dir, tothom va donar per suposat de que com que tenien un grup d'amics, que hi havia amics musulmans i no musulmans, com que treballaven, com que tenien un cert nivell de benestar, això ja ho era el tot.
nosaltres mateixes vam caure en aquesta trampa, no? És a dir, la integració els vam definir, ostres, ens vam quedar en xoc, és que eren persones totalment integrades, algun d'ells els haguéssim agafat com a paradigma de la bona integració amb el concepte que veníem treballant fins aleshores, no? És a dir, parlava en català, tenia bones feines, és a dir, les necessitats materials les tenien totalment cobertes, però està clar que la integració no va de tenir les necessitats materials cobertes, hi ha alguna cosa més que va molt més enllà de tot això, no? I les emocions hi juguen un paper clau en això, no només les emocions del que jo sento, sinó del que els altres em fan sentir també, i això és vital, és clau. Hem d'integrar la manera de treballar emocional amb tots els nostres àmbits i des de tots els nostres serveis. Tots aquests factors són multicausals, segurament n'hi ha d'altres, aquests són els que nosaltres hem detectat des de Ripoll i segur que si aquest treball s'extrapola s'aniran sumant o restant variables, però tots aquests factors s'hi conflueixen, el que comentàvem, la finestra d'oportunitats, fan que una persona pugui entrar en un procés d'extremisme violent, sigui de la ideologia que sigui. Les ideologies d'odi són molt diverses i segurament anys a venir en naixeran d'altres, però si tots aquests factors conflueixen, genera un malestar en la persona que pot arribar a entrar en un procés de radicalització d'extremismes violents. Molt bé. A partir d'aquí, un cop vam identificar aquestes variables, el que està clar que vam decidir si hem de fer alguna cosa, no? És a dir, estem detectant unes variables, però com treballem amb aquestes variables? Donat que les causes és multidimensional, pensem que la solució ha de passar per multiintervenció. No, pensem nosaltres que no només s'ha de treballar en una línia, sinó que s'ha de treballar tots els agents possibles en totes les línies possibles. I vam decidir, bueno, vam extreure com tres línies de treball principals. La primera, que era totalment lògica, que era la de restauració dels vincles socials. Penseu que Ripoll, a dia d'avui, encara pensem que és una ciutat destruïda, emocionalment parlant. Toquis el tema que toquis, quan generes un grup automàticament surt el tema atemptat. Paradoxalment està més afectat Ripoll que Barcelona, i gent de Barcelona que ha vingut a Ripoll ens ho ha comentat. No? Hi ha un sentiment per part d'algunes persones de frustració, de decepció, de ràbia, hi ha tota una part emocional molt impactada perquè no han acabat d'entendre, no entenen què és el que ha passat aquí, i ells havien apostat molt, no? perquè les coses funcionaven bé, per aquests joves, molts d'ells et diuen, però si jo l'he tingut a casa meva dinant, sopant, si eren amics de les meves filles o dels meus fills, i això ha generat un impacte emocional molt fort. Per una altra banda tenim el que nosaltres diem dols il·legítims. Pots estar trist i estar en dol per una persona que ha comès un acte terrorista? Està vist bé, oficialment i socialment? Aquí normalment utilitzàvem, avui per temps no us el podem passar, però utilitzàvem el testimoni d'una companya, la Raquel Rull, que va córrer molt per xarxes en un primer moment i que ella explicava aquest dol il·legítim, no? I deia, com puc plorar, com puc estar plorant, no? El per què Younes, per què ho vas fer Younes, jo t'he vist créixer, t'he vist multiplicitat de situacions i ara t'estic veient com a terrorista, no? I era la dualitat, aquesta incomprensió que la Raquel ens transmetia des de la seva emoció, no? I que moltes persones ens vam sentir identificades. I a Ripoll hi ha molts dols com els de la Raquel. La Raquel ho va poder expressar, va poder iniciar el seu dol i el va compartir públicament, però hi ha moltes persones que no s'han donat permís per iniciar aquest dol i que encara estan anclades en l'inici, en la negació de l'inici del seu propi dol. Hi ha molts sentiments contradictoris, és a dir, estan enfadats perquè una persona que ells estimaven han fet un acte terrorista, han matat a persones, però és una persona que ells estimaven. Clar, aquí entres en gradacions, tothom entén que els pares poden tenir aquest dol, però no s'entén o no es viu bé obertament que determinades persones, siguin musulmanes o no musulmanes, tinguin aquest dol. Què ha passat? S'han tapat. No es parla d'aquest tema, només es parla quan nosaltres entrem en un grup i posem el tema sobre la taula, o indirectament acaba sorgint, però moltes persones musulmanes també estan en dol i obertament no el volen reconèixer, no el poden reconèixer, no? Perquè d'alguna manera hi ha por que s'identifiqui o que s'entengui malament el dol que hi ha aquí darrere. I això és una realitat que a Ripoll ara mateix tenim. Tenim una fractura social, tenim moltes persones en dol i tot això s'ha de poder treballar.
La segona línia és la prevenció de conductes de risc, que nosaltres diem, és a dir, si estem veient que hi ha unes variables que estan interferint o poden afectar en que hi hagi més probabilitats que una persona es radicalitzi o que entri en qualsevol altre tipus de conducta de risc, a millor hem d'intentar minimitzar aquestes variables. I la tercera línia és, està clar que les polítiques de ciutadania han de ser més inclusives. Parlem molt d'integració, però integració és inclusiva, no és inclusiva, realment estem sent inclusius? A millor hi ha coses que s'han fet bé, és el que podíem fer en el seu moment, però hi ha moltes coses que s'han de millorar. I també fins ara hem des dels serveis públics, a més com a autocrítica, el que sí que hem vist és que ens hem dirigit molt a treballar amb els col·lectius que són susceptibles, no?, de rebre les nostres actuacions, però tal com us comentava amb les variables que hem detectat, un sistema, i el sistema, la nostra societat és un sistema, és a dir, format per diferents individus, quan hi ha una entrada, per exemple, de persones d'altres orígens, el sistema s'ha de recol·locar, és a dir, no té cap mena de sentit que entri una peça nova i que el sistema continuï igual, entre d'altres coses no tindrà espai aquesta peça per entrar. Per tant, si hem de treballar des de la inclusió, vol dir que tot el sistema ha de fer moviments i que ha de fer reflexions i ha d'avançar i ha de fer debats públics, no?, per mirar com s'encaixa, no?, la nova situació que tenim avui en dia, i això és molt important tenir-ho present. I hem fet un seguit d'estratègies de poder treballar. Nosaltres, la nostra proposta de model, que us el farem arribar, perquè ara està en versió esmenes, perquè s'ha fet molt participatiu i la idea és que continuï sent molt participatiu, és una proposta de treball. Però de treball no només de nosaltres, que som de l'àrea de cohesió social i de serveis socials, no, de treball de tots els àmbits i de tots els nivells. Això pensem que és la part molt important, implicar tothom. I hem fet com un decàleg de propostes de treball, no concretes, perquè la idea és que es facin com pla d'actuacions anuals de cada servei i de cada grup de treball que ja tenim liderat, però sí una idea general de com es vol treballar. Nosaltres parlem d'estratègies cooperatives. Les estratègies cooperatives les englobem molt al treball amb els diferents professionals. Aquest treball en xarxa que tant ens omplim la boca, que quan ha sigut veritat i ens hem de remengar, us puc dir que és dificilíssim sortir de la departamentalització. El treball en xarxa no és que tots diem sí, sí, ens coordinem, vale, com ho fem? No, el treball en xarxa és agafem un objectiu i anem tots a treballar aquell objectiu i entrec el meu barret. Això realment implica molta dificultat. Després hi ha les estratègies participatives, que són estratègies en què pensem que la ciutadania té molt a dir i intentem que siguin ells els que diguin, i no molt a dir, sinó també molt a fer. Pensem que ha d'haver un tema de corresponsabilitat. No som nosaltres que hem de solucionar les coses. Tots ens hem de remengar amb la mesura del que puguem. Tots tenim molt bones propostes, podem fer coses a petita escala i a partir d'aquí anar ampliant. Aquí intentem apoderar molt la ciutadania. És a dir, hi ha també un discurs molt extès entre sobretot societat organitzada i no organitzada, que a l'administració tenim la vareta màgica i la responsabilitat de solucionar tots els problemes que tenim a nivell social. És a dir, a l'administració hi treballem persones, però les persones estem a dins de l'administració i també a fora. I no trobo que sigui lícit demanar que l'administració ho resolguem tot quan nosaltres formem part d'aquesta societat, no? I aquí el nostre treball és molt d'empoderar, de dir, val, és veritat que l'administració hi té una responsabilitat molt gran en la solució de molts dels problemes que tenim, però la societat també, i proves n'hi ha, no? Avui en dia el que estem vivint, els diferents moviments socials que hi ha, és a dir, tu com a persona tens un paper actiu i tens poder per canviar les coses, creu-te aquest poder i actua, no? No demanis només que els altres ho solucionin, sinó sigues part activa, sigues proactiu en la pròpia solució de les coses que tu penses que haurien de millorar. La següent estratègia és la sensibilització activa. Hi ha totes unes disfuncions, totes aquestes variables que us explicàvem. Hi ha gent que és més o menys conscient. És important que siguem conscients del que fem i com ho fem, perquè les persones que vulguin i creguin oportú ho canviïn, perquè a vegades hi ha molta inconsciència, no hi veiem quin impacte té amb l'altre determinades accions que fem nosaltres, i si fóssim conscients no les faríem. Però això ja és molt important, treballar aquest nivell de consciència. I a partir d'aquí ja parlem nosaltres de tres nivells de treball. Hi ha les càpsules vivencials, que nosaltres diem és com un petit impacte, fem una experiència, una dinàmica molt puntual perquè la persona reflexioni. Després tenim les dinàmiques de construcció i conscienciació, que nosaltres diem, que són unes dinàmiques que després de la dinàmica generem tot un procés de debat i reflexió al voltant de què hem après amb aquesta dinàmica, i finalment els cicles transformatius, que el que engloba és tot un treball molt més profund i a un nivell de totes les disfuncions que nosaltres hem detectat, perquè hi hagi una visió molt més global de la realitat. Seguim amb les estratègies de sensibilització passiva,
que nosaltres li diem narrativa de conscienciació i proconvivència. Aquestes estratègies el que venen a dir és fem una contranarrativa. Què passa amb les narratives de radicalització? Per què entren tan fàcilment? Què no estem sabent fer nosaltres? No tenim contranarrativa. Generem una contranarrativa real que pugui estirar els joves avui en dia i comprar i dir vinga, va, hem de lluitar per un món millor, hem de fer les coses diferents, però no des de la violència, sinó des d'una altra perspectiva. Sensibilització passiva, que és el que estàvem dient ara, l'anclatge positiu. Nosaltres pensem el tema de les mentories, és un exemple d'anclatge positiu, el tema de la pertinença, com ho fem perquè els joves d'avui en dia se sentin que formen part de la realitat actual, a part d'una realitat virtual, de la meva realitat de territori, com ho fem perquè una persona pugui ser catalana, musulmana, ripollesa o barcelonina? Ho podem fer, això? Aquesta és la idea, anem treballant en aquesta línia. I com apoderem altra vegada referents positius a la pròpia societat, no? És a dir, amb qui s'emmirallen els joves, si tenen un referent al qual anclar-se positivament i els pot fer sentir aquesta pertinença dins del seu entorn, molt millor que si aquest buit, no?, és ocupat per una persona que no els fa anar per bon camí, diguem. I les estratègies pal·liatives, que en aquest cas, això és molt Ripoll, anem a veure, les restes poden portar a terme on es vulgui, molt Ripoll, donat l'impacte que té Ripoll ara mateix, nosaltres pensem i estem apostant per uns cercles restauratius comunitaris. Pensem que ha d'haver-hi molt diàleg, molt debat, molt trobar-se els pols i molt posar sobre la taula com estem emocionalment, que això estem intentant treballar-hi, no sé si dins de 5 anys ho haurem aconseguit. Molt adeu. I això és tot, moltes gràcies. A mi m'agradaria preguntar-vos, no sé si hi ha algú també que vulgui fer algun comentari, la Rosa, vale, doncs. Re, jo era un tema que m'he quedat al final sobre el mentoratge, la mentoria, que hem tingut també molts debats, sobretot en aquest últim projecte que us explicàvem abans de prevenció de la radicalització també del PREPER, que parlem de l'espai aquest multiagència que us comentava que volíem, que estem creant ja amb dos municipis i treballem molt activament i hem donat moltes voltes, no?, perquè hi ha altres models, altres països europeus que treballen amb la figura del mentoratge i després quan tingueu un moment o ara, sí, si us plau. La mentoria és una aposta que estem intentant fer ara, sobretot amb la línia de que veiem que els joves, nosaltres diem que estan molt perduts, en general, tenim uns joves molt perduts, amb un sentiment de buidor que és el que expressen sovint i sense figures de referència. I nosaltres pensem que és molt important que trobin algun referent positiu en el que realment es puguin emmirallar i que això els ajudi a veure altres alternatives per tirar endavant i no una alternativa negativa que és la que apareix a vegades. No? Des de les mentories, ara estan sortint molt el tema de mentors, parlàvem amb l'autònoma, l'altre dia amb la ciutat d'autònoma en què hem estat treballant, mentors a millor d'iguals, que és la proposta que millor anem a veure si es pot vehicular, i l'altra idea, que és la més habitual, és el tema del mentoratge, sobretot nosaltres pensem en aquest cas, per exemple, si parlem de joves musulmans, amb adults musulmans, en què ha pogut tenir trajectòries d'èxit i que han pogut fer coses que els altres puguin emmirallar-se i dir, bueno, doncs jo lluito en una línia d'aquesta manera i així és com tiro endavant. No? Aquesta és la proposta que nosaltres tenim ara mateix. El que sí que hem vist és que nosaltres, amb l'experiència de treball que tenim, som dues dones catalanes i tenim les nostres limitacions, no?, d'identificació amb això que parlàvem abans, dels clans, dels codis de comportament, és a dir, arribem on arribem. I està clar que si volem un ancoratge real amb una persona referent positiva, doncs el codi ha de ser compartit. I aquí penso que és un dels altres reptes que tenim tots els serveis, no?, des de seguretat fins a justícia social, educativa, etc., d'incorporar persones i que els nostres equips siguin realment reflex del que hi ha a la societat. El que no pot ser és que les administracions continuïn només formades per persones amb uns perfils concrets i obvin tota la resta que sí que realment està a la societat. És a dir, aquests ancoratges positius a nosaltres ens encantaria que fossin el reflex real del que tenim a la ciutadania, no? En el cas de Ripoll hem intentat estirar molt una associació que s'ha generat relativament fa poc, es diu de Joves Catalans Musulmans, perquè pensem que és una associació justament que des de la mateixa comunitat pot donar resposta, està formada per persones joves però algunes ja adultes en què tenen certa trajectòria i pensem que hi ha una part, aquesta part de corresponsabilitat, és a dir, millor no som nosaltres, nosaltres tenim una limitació i no podem arribar a tot arreu, però a millor altres persones sí que poden arribar molt més lluny on no estem arribant nosaltres i estem estirant molt de la part participativa i col·laborativa de la ciutadania. Gràcies.
Bé, moltes gràcies per la vostra presentació tan, tan brillant i proactiva, no? I positiva, i també vosaltres, gràcies a vosaltres dos per la presentació de la guia. En les estratègies del pla d'acció, que a mi em sembla doncs, absolutament brillant també, sí que trobo a faltar, i que jo sé que no és responsabilitat vostra, però jo penso que és importantíssim tocar prevenció a l'escola i als instituts, perquè penso que la primera font d'influència és l'escola i el segon és el grup d'iguals. Per tant, hem de tocar institut i escola. Llavors, jo no sé si heu plantejat fer algun tipus de relació, de cooperació, coordinació amb educació. A l'actualitat, clar, nosaltres hem parlat d'estratègia general. Aquestes estratègies són a tots els àmbits. Hem generat taules de treball que van enfocats a tots els àmbits i participen en tots els àmbits, entre ensenyament, tenim salut, cultura, habitatge, tots els àmbits que es puguin contemplar en aquestes taules. Justament fa dos dies que vam anar a fer una reunió amb totes les escoles, estem plantejant un projecte, que li diem projecte Baobabs, és un projecte que consisteix en treballar amb els alumnes i amb el professorat. Amb el professorat, amb la línia d'aquestes variables, un cicle transformatiu és el que hem proposat, és a dir, totes aquestes variables que prenguin consciència com elles les utilitzen, com les viuen i com això ho podem baixar als alumnes i després amb els alumnes directament, un projecte que es diu Entre Mani i Ordin, que aquest projecte el que consisteix justament en treballar les diversitats que nosaltres diem, és a dir, com ens relacionem amb aquestes diversitats. I com a professionals està clar, bueno, és clau, és a dir, ensenyament treballa amb la societat del futur, per tant és vital poder treballar amb les persones que formen i amb les persones que han de ser formades. I en aquest sentit no només treballem amb ensenyament i pensem que tots els professionals hauríem de viure, no?, un procés que ens faci reflexionar sobre com les diversitats ens interpel·len a nosaltres i com ens relacionem i com ens posicionem enfront d'aquestes diversitats. I aquesta és la idea que, si tot va bé, entrarem a treballar amb diferents claustres a les escoles de Ripoll com a prova pilot i si funciona es pot extrapolar a altres llocs per justament aquestes variables, els factors de risc que hem detectat, reflexionar-hi i entendre que ens mouen, no? Que són motor de comportament. A veure si ens en sortim. Vale. Algú vol fer algun altre comentari, pregunta, no? Vale, doncs res, moltíssimes gràcies. Tenim crec que anem bé de temps, mitja horeta per fer un cafè, una mica menys. Gràcies. I també recordeu sobretot les persones ponents i demés que hem de passar a parlar un moment amb la Glòria, si no ara doncs a última hora del matí. Gràcies, fins ara.